vingut avui aquí a la delegació del govern a registrar un escrit a la delegada perquè intervengui davant Madrid, davant en Pedro Sánchez, li faci arribar la nostra queixa enèrgica degut a aquesta manca de vacunes que rep Balears en relació a altres comunitats autònomes que estan en una situació poblacional similar. Per què hem fet això avui aquí? Perquè ahir un dels tres pactes que jo li vaig oferir a la presidenta Armengol era fer un front comú a davant Madrid. I la presidenta Armengol va fer sanguila, com vareu veure, no va contestar i va sortir per los cerros de Úbeda. I davant això el que vam veure és que segurament la senyora Armengol té molt de problemes per enfrontar-se a en Sánchez, per demanar-li el que és just per les Illes Balears i és que arribi aquí una vacunació, unes dosis suficients perquè en el mes de juny estiguem amb un 60 o un 70% de vacunació feta. Aquest tema és fonamental per la nostra economia i no se pot admetre que s'intenti ara justificar que des de Madrid, Pedro Sánchez, el que ha fet ha estat fer un reparto, així com ells han cregut convenient, però sense tenir en compte per res les situacions econòmiques com la de Balears, que és la regió de tota Europa que pitjor està. Sense cap dubte és vera que sense salut no hi ha economia, però també és vera que sense economia arribarem a perdre la salut i això no s'hauria de deixar de banda. Per tant, nosaltres davant que no sabem què és el que ha fet exactament la senyora Armengol, quina contundència ha empleat la senyora Armengol davant en Sánchez per reclamar que tinguem dosis suficients, nosaltres hem presentat aquest escrit.